El referèndum Valdoví és una iniciativa legislativa orientada a la convocatòria d'un referèndum estatal sobre la reforma de la llei electoral vigent per a aconseguir una democràcia més representativa. La comunitat autònoma és la unitat territorial explicativa del modern estat espanyol. Estem en un estat compost, plural, en el que el subjecte administratiu és la comunitat autònoma. Ara bé, actualment el subjecte de representació no és la comunitat autònoma, és la província, una estructura decimonònica i caduca que fa que el valor d'un vot varia segons el lloc on es produïsca. Tenint en compte que el nombre fix d'escons que corresponen a cada província són 2, esta assignació no proporcional de 102 dels 350 escons distorsiona la representativitat. Els valencians i valencianes representem l'11% de la població de l'estat espanyol, però al Congrés dels Diputats ens representen 33 diputats, és a dir, el 9,42%, més d'un punt menys del que ens pertoca. En canvi, Castella i Lleó representa el 5,69% de la població espanyola, però té 32 diputats, el 9,14%. Amb la meitat d'habitants, Castella i Lleó té la mateixa representació que el País Valencià. El repartiment ha de ser proporcional a la població de dret. L'actual afixació d'escons per província beneficia les comunitats autònomes amb moltes províncies poc poblades. Aquest criteri provincial afavoreix el bipartidisme i va en contra de la pluralitat. En ser les circumscripcions molt menudes, un tercer partit ha de necessitar un percentatge molt alt per a poder aconseguir el primer escó. Això significa que partits amb més del 10 i 15% del vot es queden sense representació. Aquest criteri de repartiment provincial ha fet que Castella i Lleó, Cantàbria, La Rioja, Castella-La Mancha, Extremadura, Balears, Ceuta i Melilla no han tingut mai representació més enllà de PP i PSOE. És a dir, de les 51 circumscripcions electorals actuals, províncies, 29 només han tingut representació de partits majoritaris. En 2008 es va donar la circumstància que només en 6 comunitats autònomes hi hagués representació més enllà de PP i PSOE. Més pluralitat i més representativitat és igual a més democràcia. Per tant, proposem apujar a 400 el nombre de diputats per a aconseguir una major representativitat i canviar l'actual mètode d'ONT pel mètode ARE, més proporcional i que ja s'aplica a més països, i on es divideix el nombre de vots vàlids entre els escons a repartir, i ens dona un quocient que és el que costa l'escó. Els sobrants s'assignen als restes més grans. Assignem 41 escons, els que hipotèticament pertocarien al País Valencià sobre els 400 a repartir. Repartim 1 milió de vots per fer evident els percentatges sobre vàlids. 485.000 vots és igual al 48,5% dels vots. Per tant, cada escó sencer té un cost de 24.390. Si apliquem el mètode d'ONT, podem veure que amb un 48,5% s'obté la majoria absoluta amb un cost per escó de 23.095 vots, mentre que el partit F amb 25.000 no en té cap i el partit E amb 45.000 en té un solament. A Mare hi ha 6 partits amb representació i el partit A no obté la majoria absoluta. Actualment, el PP, amb el 48,53% dels vots vàlids, té el 55,55% dels escons, una sobrerepresentació de 7 punts que atorga una majoria absoluta. Proposem les llistes obertes o desbloquejades perquè l'elector pugui triar els seus representats, segons la seva vàlua, i no per un ordenament tancat del partit, ja que no volem diputats muts. En la legislatura passada, per exemple, entre els 12 diputats de PP i PSOE triats per Alacant, sumaren un total de 3 preguntes parlamentàries. La resta dels seus companys valencians tampoc es desllomaren molt més. Els representants polítics han de ser un vehicle per a la participació ciutadana i han de retre comptes davant dels electors. Exercir la democràcia. Referèndum Valdoví.